que tenim com a objectiu promoure la nostra literatura, les nostres autores i els nostres autors. La forma que tenim l'ànima de l'escriptor és el lector. És que per vosaltres, els lectors, perquè nosaltres escrivim, no escrivim contra una paret, escrivim pensant sempre que algú ens llegirà. Quan ens llegim és quan nosaltres prenem plena forma i plena consciència que som escriptors. I agrair també els clubs de lectura, també precisament perquè gràcies a vosaltres podem fer aquest tipus de debats que són sempre també molt enriquidors per a l'escriptor, que baixa així amb tota la humilitat possible, perquè l'única manera d'aprendre no només és llegir i estudiar, sinó escoltar què diuen els lectors i les lectores d'allò que has escrit. Al final, l'examen final sempre és el lector, és el que te dirà si allò que tu volies explicar ha reeixit o si pel contrari no ha reeixit i hauràs de tornar a estudiar per esmenar-te. Fuster deia allò de llegir no és fugir, llegir és seguir vivint i cadascú ho fa a la seva manera.